Benvinguts a una nova edició de l'Entrevista, un programa per conèixer els protagonistes del nostre poble. Com bé sabem, Aielo està ja en festes patronals i d'ací a poc temps en festes de moros i cristians. Unes dates molt esperades de festa, diversió i sobretot molt bon rotllo. Unes festes que protagonitzades per la comparsa Contrabandistes com a capitania cristiana i la comparsa Barbarabés com a capitania mora, junt amb la resta de comparses i que gràcies a Yellowcam Televisió les podrem veure en directe al Facebook de l'Ajuntament en les següents dates. Diumenge 5 d'agost a les 12:15 l'entrada de bandes des de la plaça del Palau. El mateix dia, però, a les 8:30 de la vesprada, l'entrada de moros i cristians des de l'Eixample. El dilluns, dia 6, l'ambaixada mora des de la 1:15 de la matinada a l'Eixample i, per últim, el dimarts 7, l'ambaixada cristiana també des de l'Eixample. Dit això, comencem amb l'entrevista. Amb el traspàs de corona de la Regina de Festes 2017 Carolina Sanz a la Regina de Festes 2018 Maria Mira, en la proclamació del dissabte 21 de juliol, Aielo donava per iniciades les seues festes patronals i de moros i cristians d'aquest 2018. És per això que avui tenim a Arantxa Juan, regidora de l'Ajuntament, a Maria Mira, la nova regina d'aquest any, i a David Belda, que ve en representació de tots els festers i festeres. Bé, Arantxa, com a regidora de l'Ajuntament, què espera tu en aquest tercer any de legislatura organitzar aquestes festes patronals i de moros i cristians? Al final sempre estàs en la il·lusió, no?, de preparar les festes, perquè al final també estàs rodejat de gent diferent. Cada any és un grup diferent de festes i festeres que venen amb la seva il·lusió, amb el somni de representar el seu poble en aquests dies tan grans. I sempre s'intenta veure cada activitat o en cada any, no?, què podem aportar o què podem fer millor per a la gent del poble, perquè al final hem de pensar en tots els tipus d'edat i veure què és el millor per a que la gent disfrute. Des de quan es comença a preparar les festes? Les festes ben bé acaben el 8 d'agost i en setembre-octubre ja comencem enviant una carta a la nova quinta dels nous festers o festeres per tal de reunir-se ja amb ells, explicar-los un poc quina és la idea que té l'Ajuntament, quin és el recolzament. El mig any fester és en febrer i, clar, el temps apremia, hi ha moltes coses que fer i quan més pronter comencem amb els preparatius millor. Una feina complicada, tens un equip que t'ajuda, com s'organitzeu? Sí, per supost, al final sempre en un poble tots, ben dit, s'ajudem entre nosaltres. Des de l'Ajuntament tinguem els tècnics que ens recolzen, que ens ajuden. Després, en quant a les festeres, també tenim l'ajuda de Maria José, que ens ajuda a portar un poc a esta jovenalla, que a vegades és complicat, no?, poder compaginar la teva feina en l'Ajuntament, en les diferents àrees, i damunt poder dedicar-li més temps als festers. Per això sempre és bo tindre la gent que t'ajude, perquè al final tu sols, encara que t'agradaria, és impossible, no?, poder estar en tot. I de quina manera ajuda l'Ajuntament als festers? A principis d'any se signa un conveni amb ells, igual com en diferents associacions, en els que els ajudem, primer amb una ajuda de 250 euros per fester. Després també es proposa la idea que en el mes de juliol treballen en els diferents departaments que tenim a l'Ajuntament, escola d'estiu, escoleta infantil, centre de dia, entre altres,
i al final és com un mes en el que ells estan recolzant i al final pues, també tenen no, la seva ajuda o la seva paga, que en aquest cas està en 400 euros. A banda, l'Ajuntament es cedeix un local per a que puguen reunir-se, per a que puguen debatre tot les idees que tinguen i puguen anar treballant. El tema de la carrossa també els ajudem i després, cada vegada que se fa alguna activitat, si tenen la idea de poder anar i vendre calendaris, vendre, no sé, rifes o la idea que tinguin en aquest moment, també. I ara, abans de donar pas a la Regina de Festes i al representant dels festers, anem a veure la presentació d'aquestes xiquetes i xiquets al seu primer acte al mig any fester, el primer acte dels festers 2018. Anem a presentar a les festeres de 2018 i als festers. En primer lloc, Ainhoa Bataller Vidal, acompanyada de sa mare, Maria José Vidal Sanz. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. Baby, I can see. David Belda Silvestre, acompanyat de la seva cosina, Baitiare Silvestre Ferrero. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. See your halo, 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 see your halo. Hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. You're the only one that I want. Think I'm addicted to your light. I swore I'd never fall again, but this don't even feel like falling. Gravity can't begin to pull me back to the ground again. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking, the risk that I'm taking. Joan Aparici Salvador, acompanyat de la seva iaia, Àngeles Colomer Vico. Jordi Sanz Schaffer, acompanyat de la seva germana Eva Sanz Schaffer. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. Karen Moyà Montpó, acompanyada del seu pare, Enrique Moyà Úbeda. Hit me like a ray of sun, burning through my darkest night.
I've been awakened. Every rule I had you breaking. The risk that I'm taking, I'm never gonna shut you out. María Estefano Sancho, acompañada de son tío Miguel Ángel Sancho Juan. María Mira Egea, acompañada del seu cosí Alejandro Horta Juan. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down, and they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Still María Sanz Penalba, acompañada del seu pare Salvador Sanz Vidal. surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade. Oh, your halo, halo. See your halo, halo, your halo, halo. You see your halo, hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. You're the only one that I want, and I'm addicted to you like I've been awakened. Every rule I Nadia Mora Vicent, acompañada del seu pare José Luis Mora Martí. I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade. Oh, your halo, halo. See your halo, halo. Your halo, halo. See your halo, Maria, regina de Festes 2018, qui te ho anava a dir que després de 25 anys d'haver-ho sigut ta mare, anaves a ser tu ara? La veritat és que no m'esperava gens haver pogut disfrutar d'aquesta experiència, perquè en veritat em va costar decidir si presentar-me o no, però ma mare va ser la que em va dir poseu, que és una experiència molt gran i és meravellosa. I ho vaig fer per ella i que anava a dir-me que em tocaria a mi, la veritat. Ara és el moment de veure, no, la teua elecció com a regina i el pas de corona. it's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. Ara sí, ara sí. Bueno, en la presentació o en el saluda m'he oblidat de la regina del 2010, Carolina, perdona'm, però a vegades això del directe sol passar. Saps massa que n'hi ha molta bona relació entre nosaltres. Bueno, he dit antes, he dit ara en este moment, nom i 2 apellidos. Home, què? N'hi ha 3 del mateix nom.
Jo encara no ho he vist, sols he vist el nom, Què fem, ho diguem o no? Ja heu captat qui són els tres del mateix nom i tot? No ho vull mirar perquè... Bueno, vaig a dir-ho. La regina de les festes del 2018 serà Maria Mira Egea. Ara serà l'alcalde el que proclamarà a la regina de festes de 2018. Ara serà la regina de festes de 2017, Carolina Sanz Soler, l'encarregada de coronar a la regina de festes de 2018, Maria Mira Egea. Maria, ets el punt d'atenció, una de les figures més importants d'aquestes festes. Com ho portes? Què espera tu ser la regina de festes d'Aielo? Pues la veritat que és una responsabilitat molt gran perquè tots estan, com tu has dit, depenent de mi i del que faig. Jo ho estic visquent amb molta il·lusió i amb ganes, però igualment és un poc de por, ai, no vaig a fer bé aquestes coses, però al final ho vius i quan ja ho has viscut dius m'ho estic passant superbé i estic visquent al màxim, superbé tot. En el moment en què l'alcalde diu la regina de festes serà Maria Mira, com és aquest moment? Descriu-lo. Pues no m'ho vaig creure, la veritat, era un poc, ostres, que m'ha tocat, que ara què? Ara què tinc que fer? És una cosa nova per a mi, aunque tinc l'apoyo molt gran de ma mare, que ja ho ha viscut un poc, igualment és, ostres, no ho ha viscut mai, no sé com tinc que fer totes aquestes coses, però amb l'ajuda de tots, amb les festers, amb Arantxa i Maria José també inclús, ens han ajudat mogolló i molt bé tot. Bueno, i fins a data d'avui, 2 d'agost, quin és l'acte més rellevant per a tu? La veritat que el millor ha sigut la presentació. El vaig viure al principi en por. A mi la veritat em costa molt llegir en públic i jo anava en por, però
ho vaig viure al màxim, m'ho vaig passar superbé i és molt especial per als festers i sobretot per a mi, és la coronació, és un moment molt especial. I el dia 8 s'acaba tot, s'acaben les festes. Segurament no vols que arribi aquest dia, però què passarà després d'aquest dia? Pues la veritat, crec que jo, junt als meus festers, anem a plorar molt. S'acaba tot, però estarem orgullosos de tot el que hem fet perquè se ho estem passant molt bé i tots junts no tinguem ningú problema entre nosaltres i està superbé. I bueno, passe el que passe, de segur que t'emportes una molt bona experiència al capdavant de 8 grans companys, 8 festers, que de segur mai oblidareu aquesta gran experiència de ser fester o festera. I ara és moment de passar al representant de les festeres i els festers, David Belda, benvingut. Conta'ns què espera tu ser un fester al teu poble, que també sou representants d'esta festa. Per a mi ser fester des de fa molts anys ha sigut com un somni que volia complir i que portava esperant. I des que ens van enviar la carta en la que ens diuen que hi havia una reunió per a informar-nos del tema festers, des del primer moment sabia que sí que anava a ser i vam anar parlant-se entre els amics i convencent-se uns altres i al final, doncs mira, som poquets però més val qualitat que quantitat. Durant aquest temps, des del mig any celebrat al febrer, quin tipus d'activitats heu realitzat? En primer lloc hem anat diverses vegades al mercat a vendre calendaris, també hem venut loteria, hem venut coca i begudes. També hem anat, per exemple, vam acompanyar les festeres a veure el tratge per a la presentació. I enguany és una cosa que crec que mai s'havia fet, els festers xics per el nostre compte. Hem anat a veure els nostres propis tratges per anar els tres exactament igual, en el mateix tratge, mateixa corbata, tot igual. I bueno, com és la vostra convivència de tots els festers? En un principi no hi ha cap problema entre ningú. Enguany ha vingut Maria, que és l'única que no coneixien de res, però des del primer moment que va ser a la torrada que es va fer per a Halloween s'hem adaptat a ella i ella a nosaltres perfectament i hem creat ja un vincle que possiblement mai es trenca, esperem que mai es trenca. Esteu tots d'acord o sempre hi ha algun desacord? De normal, en les reunions, alguna discussió de jo vull que esto, jo vull l'altre, però al final no es costa quasi res ficar-se d'acord i acabem pensant tots el mateix i passant-se-ho bé tots. Llavors, creus llavors que des de que sou festers ha millorat la vostra relació d'amistat? Jo crec que sí, perquè jo n'hi ha persones personalment en les que som els meus companys de festers que quasi no parlava i ara des de que hem complit aquest somni s'hem unit més, hem creat més vincle i jo crec que ha millorat la nostra amistat. I per últim, com valoraries aquesta experiència que sols es viu una vegada en la vida? Jo ho valoraria com una experiència única perquè mai vaig a viure algo ni paregut a esto i ja el portava esperant molt de temps i complir-ho és com que estic complint un somni que jo veia molt lluny d'alcançar i ja ha passat i animé a tota la gent a que siga fester perquè és una experiència que no s'arrepentiran. Bueno, i per últim, si voleu afegir alguna cosa, teniu ara els micros oberts per a que parleu. Bueno, tu has fet referència, no? Les festes de morts i cristians comencen el dia 5 amb l'entrada de bandes de música a migdia i després amb la gran entrada de morts i cristians, però aquests dies encara tenim més actes culturals o previs a les festes grans de morts i cristians i convidar un poc a la gent a vindre i disfrutar. El divendres 3 d'agost tenim l'homenatge que tots els anys li realitzem al nostre cantant, a Nino Bravo, un acte que cada vegada ve més gent, vol disfrutar més gent i jo convido tant a la gent del poble com als del voltant a que vinga. Després el dissabte 6 també tenim un gran musical també per als públics, on segur que la gent va disfrutar i res, i que participe en tots els actes sempre amb respecte, sempre disfrutant i amb el millor possible.
Voleu afegir alguna cosa més? Sí, que animem a tots a que visquen aquesta experiència, ara els d'un any menys, els anime que és una cosa molt especial i es disfruta al màxim. I també agrair a tots els que ens han ajudat, tant a les nostres famílies com a l'Ajuntament, com a Maria José, que ens ha estat recolzant en tot el moment, i inclús a nosaltres mateixos, als nostres companys, perquè sense ells aquesta experiència, aquest somni, no hauria estat possible complir-lo. Bé, doncs, moltes gràcies per estar ací al plató de l'entrevista de Yellowcam Televisió. Des d'ací volem desitjar el millor per a tots vosaltres i en quant a vostès, també gràcies per estar ací, seguint-nos i fent-nos créixer la il·lusió de dur endavant aquest projecte. Gràcies per veure'ns i fins la pròxima.